Rod, el més guapo del món, de Ben Clanton. Hola! Aquest és en Rod i és una patata mutant i com totes les patates mutants, el que més li agrada és jugar amb el fang. Menjar de les escombraries i jugar. Competir, què dic? Guanyar. I encanta aquell joc d'aguantar la mirada sense que t'així. Oh, m'has guanyat. Bé, així que li agrada tant jugar que un dia va caminant pel carrer i es troba un cartell que posa concurs, el més guapo del món. Participa aquí. I ell, sense pensar-s'ho gens ni mica, s'hi apunta. I després comença. Jo sóc el més guapo del món. Jo sóc el més guapo del món. Els concursants el veuen i un comença. Ai, no, les meves pobres orelles. El gat groc fa. No, per favor, que ets més infernal. I la medusa rosa fa. En Rod observa els concursants. Hi ha un conill amb unes orelles llargues i tuves. Després hi ha un gatet groc amb uns bigotis i és tan amorós, tan tendre. I la medusa és tan cookie, és tan rosa i tan cookie, i tan rosa, cookie, rosa. Escolta, què diuen els concursants d'ell? El conillet fa. Ah, no, per favor, els meus pobres ulls. El gat comença. Que vomito, I la medusa. Així que en Rod té una idea. Per guanyar, només li falta menjar-se els concursants. Ai, no. Que si se'ls menja li farà mal la panxa. Així que té una idea. Sé com ells. I es posa unes orelles llargues, blaves i toves. Mira, soc com tu. T'agrada? Ai, no, per favor. Diu el conill. Clar, és que li falten els bigotis. Ostres! Com piquen aquests bigotis! Oh, com molesten! Mira, t'agrada? Per favor! Quina pinta més ridícula, no? Diu el gat groc. Clar, li falta el rosa. El cookie rosa, cookie. Es posa rosa i comença. Mira! Soc rosa! Cookie rosa, cookie! I la medusa. Que res funciona. Ni les orelles llargues i toves, ni aquests bigotis que piquen, ni el rosa cookie rosa. Així que es treu tot. S'arranca les orelles, s'arranca els bigotis, es treu el rosa cookie rosa. I en aquest moment l'avisen per pujar a l'escenari al seu torn. El següent, sisplau! En Rod! En Rod puja a l'escenari i els concursants diuen no té cap possibilitat. Uah! De veritat que es presenta amb aquesta pila? I la medusa. Hola! És supervalent! En Rod, a l'escenari, puja i fa el fatxenda, mostra el seu millor somriure i la seva millor cara. El cul! Ha arribat el moment de decidir. El jurat es reuneix. Ei, que ho diuen? El concursant que ha guanyat el més guapo del món és... En Rod! És la rapella! Què? No pot ser! De debò? Aquí ja tomo! La medusa. Hola, Japó! En Rod puja a l'escenari, agafa la copa, mira el seu reflex de la copa i diu. Uah! Pues no estic mal! Jo
sóc el més guapo del món. Jo sóc el més guapo del món. No pot ser! Això no pot ser! Sí, segur que té algun familiar en el jurat. I la Medusa. Mira, sóc Sigismundi com tu. T'agrado, t'agrado? I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Si t'ha agradat el conte, clica en m'agrada i subscriu-te al canal. Adeu!